Bueno, ja anem a la recta final del programa d'avui i ara anem a parlar de tendències, de peluqueria, del moño, de maquillatge, etc. Però si tenim Amparo Carrió, que ja és perruquera i esteticier, no? Què tal, com estem? Molt bé. Bueno, anem a començar per aquestes tendències que n'hi ha ara, perquè ara es porta el moño que tu portes, el corte, el miolicina i tipus en suït, bueno, ruller tampoc, però molt escalonat, no? Molt, no sé com dir-ho. A veure, n'hi ha diferents tendències molt marcades perquè tens tant des de la dona que és molt senzilla, molt femenina, fins com tu bé dius, la dona que tot és luxe, està molt inspirat en els anys 80, molt de volum, totes les línies oversize, camals estrets, molt de volum a la part de dalt, que equilibrem, evidentment, doncs, en un cabell amb molt de volum, en estupes que tornen altra vegada, sempre combinatge en colors per a donar més profunditat i més moviment, clar. Però també n'hi ha que veure si el que te senta bé i el que no, no? Perquè jo a mi, per exemple, el dels anys 80 que tu dius, jo no me veig en el dels anys 80. Jo ara, sí, porto més, m'agrada més l'igualat que se porta. I sí, avui he de dir la veritat, no m'ha fet el moño perquè... sí, no, vaig explicar el per què. Demà ja no el tindré, no, demà sí que me'l tindré que fer, però, per exemple, a nit me'l vaig llevar, me'l vaig dutxar, me'l vaig llevar, i el que faig quan el tinc mig humit és agarrar tot el moño, fer-me-lo en una rosca i enganxar-me-lo. Entonces, quan me la solte, se me queda molt xulet, i si damunt me'n vaig a dormir, com estic dormint, quan m'alça se me queda molt desenfadat, que a mi m'agrada. Claro, i jo vull dir, pues no me'l toque perquè si no ni me'l creme ni res de res. I ell diu, ara, demà ja és un altre dia i demà ja toca fer-me algo. Però també el desenfadat així també, no? A veure, la tendència és anar cap al cabell natural, ja no només el cabell, tot en general. Vull dir, tant el cabell com el maquillatge, com les ungles, tot el que és l'estilisme que creem dins d'un saló d'estètica, de bellesa, de perruqueria, sempre ens basem en la moda en general. Vull dir, l'alta costura crea una tendència i quan la tendència arriba a les botigues o als salons es converteix en moda. Aleshores, anem cap a aquest estil natural, que tu dius que te senta molt bé, que te sents còmoda. Ja no és que te senta, és que te senta bé. Vull dir, perquè moltes vegades el que duguem o el que nosaltres sentim que estem còmodes no és el que millor mos senta, però com tu et sents segura en el teu look, és el que transmets i és el que la gent veu al final. Per molt que jo ara te diguera que hauries de canviar-te el color de cabell perquè per al teu tono de pell t'aniria un altre color o el teu maquillatge si fora d'una altra manera, si jo ara te faig un canvi i tu no et veus bé, la gent no et va veure bé perquè no vas a tindre aquesta seguretat en tu. I sí que és cert que moltes heu adoptat aquesta postura de m'enrotllo el cabell abans de dormir i se me queda aquesta mitja ona... Que no és un molt de xat ni això. Si no, no puc dormir. Jo no me l'enrotllo antes. Però sí que quan el tinc banyat perquè no se me quede aixina, sí, perquè jo, sobretot els dimecres, a migdia me'l llave, perquè per la nit, ahir és que també va ser a migdia, però després, quan el tinc humit, perquè no se me quede aixina, perquè no puc fer res, jo el que agafo és enrotllar-me-lo jo i me'l faig ahir. Quan me la solte, però no dormint, se me queda bé fins que jo puga fer-me-lo. Entonces, ahir, de vesprà, al fer-me-lo aixina, al xitar-me, com me'l saps que m'ha agradat veure-me-lo. Però no me n'ha anat a dormir, no, mai, mai, mai. La meva germana també és perruquera, les dues, mai. Perquè me molesta molt. O sigui, no per res, potser ho faria, però me molesta molt. Si no descanses bé, doncs... Exacte, me molesta, però, vamos, moltíssim. I no, però avui m'ha agradat i... Ho faig més que res, quan me'l llave a migdia, que me'n vinc a treballar, perquè si no se m'es fa... Al tindre-lo tintat i tal, pareix que estigui crespat, se me fa aixina, se me fa... Probablement és perquè està falta d'hidratació, perquè és un color clar... Jo m'ho faig molt, les meves germanes són i m'ho faig molt, vull dir... Se me queda. Quan el portava natural, no se me feia tant, però també, se me feia més a tirabussó. Sí, perquè si tens un poc de moviment en el cabell, tens aquesta ondulació, normalment els cabells rissats necessiten més hidratació. Per què? Perquè al tindre aquest gest
lo que és el propi sebo de la rel no arriba fins la punta. És una cosa que hem d'afegir, o sigui, cada persona en la medida de lo que necessita el seu cabell per a obtenir aquesta textura solta, no aquesta forma de, que vegem com encrespada, que tu dius, perquè no té per què estar estropeat, sinó simplement falta d'hidratació. O hidratació, que no és el mateix que nutrició. Un cabell pot estar nutrit i necessitar hidratació, però no necessitar hidratació, o sigui, necessitar hidratació i necessitar que el nutrisguen. És diferent. Pues per això, això és el motiu per què jo, i a més ho he descobert de fa una setmana, que se me queda millor. Però és veritat, no, jo no és que el tinc rull, és que el tinc a tirar bussons, o sigui, per baix. Però quan el porto del meu color natural, així no. Què més tenim en tendència en quant, no sé, maquillatge? Pues es du molt veure una pell molt natural, molt neta, molt... anem, com t'ha dit abans, cap a l'equilibri en la naturalesa. Per consiguient, la majoria de tendències dona igual que siga tant la dona natural com la dona luxosa o... Me dona igual la tendència quan que n'hi ha... Quan dius dona luxosa, te refereixes a la que va sempre pentinar i maquillar? Sí, sí, vull dir, dona luxosa vull dir perquè és com una part de la tendència més d'enguany, l'any passat, l'any que ve encara ve molt el que comentàvem, que està més inspirant els anys 80, n'hi ha molt d'estampat, molt de quadres, unes textures de teles molt grosses, amb molt de cos... com carreguem tant el que és el vestir en la pell, continuem mantenint un estil més pla. Què fem? En comptes de com en els anys 80, que era tot supercarregat, se basa més en fer un eyeliner a lo millor més dorat, més marcat, però ja no tota una, com antes, que era el todo por lo todo. No, no és així. Però sí que en el cabell, en aquest cas, sí que aconseguim donar una altra vegada els volums, ens allunyem de les melenes planxades, tant de poca gràcia per a nosaltres els professionals, perquè al final és planxat i ja està, tampoc pots expressar-te, és com tot igual. Tu m'entendràs, Inés, sí, i la teva germana és perruquera. Aleshores, tornem als volums, tornem als ondulats, tornem als tupers, tornem als cardats, i com te deia abans, pues, continuem en els balayages, en combinar colors. Per què? Perquè això te dona volum i moviment al cabell també. Però sense deixar de costat els cortes molt desenfadats també, les melenetes midi, que han estat tan de moda, més llargues, més curtes, un poc més igualades, però més texturitzades. Abans era, com tu dius, m'agrada tindre-lo tot igualat, pots tindre-lo tot igualat perfectament, però en un poc de textura, a lo millor la zona anterior, depenent també de lo que tu necessites per al teu dia a dia. Saps? Mm-hmm. O sigui, per molt que jo te diga tu no, és que és dur texturitzat, però si per a tu després treballar-te-ho en casa, claro, que és la tendència, claro, del self-your, vull dir, fer-te-ho tu mateix, claro, si tu me dius, no, però és que així no igualar, jo me'l treballo millor, vale, perfecte, però pots donar-li un poc de textura de mitjos a puntes, sense llevar densitat de melena, que és el que jo suposo que a tu t'agrada més ara, el sentir-te, no, este escalonat dels anys 80, que anaven en el Kiriki, com Europe o estos grups de música, sí, saps? Però un poc és això. Entonces, això també es passa tant a les ungles, canviem, se duien les ungles molt quadrades, molt llargues, ara venen més en punta, molt llargues altra volta, però tampoc és pràctic. Exacte. Doncs depèn del teu dia a dia, continuaràs en la tendència o l'adaptem a la moda. Però és que les ungles tan llargues a l'hora d'escriure en l'ordinador no pots, eh? Però això depèn del que tu hagis de fer. Pots, sin embargo, ficar-te els colors de moda, que són més pastels, se duen moltes grocs, és lila, és rosaeig... Blau cel, no? Sí, tots aquests tons que estan com aiguats.
És veritat. Que també es fiquen en el cabell. Vull dir, per exemple, es duen moltes rubios, però no els rubios luxosos, com jo dic, o els rubios pastel. Brocs. Sí, no, es duen, ja no, mon anem ja del cendra, els grisos que s'han dut tant, i venen aixos combinats més en reflejos melocotó, o sea, sí, aixina... Brasquilla, valencià melocotó. Però bueno, taronxa, ja no taronxa, és el mateix. Com el teu farcer? No, però més, no. Molt més crema, és com color crema. Són aquests colors molt pastels, també combinats, en blaus, en... no sé, depenent de la personalitat de cadascú, evidentment. Entonces venen les coses en sillas i pastel. Les ungles sí que se ven que és en punta, però també, bueno, també se portaven una temporada, no sé si encara se portaran. Bueno, estan les de gel, estan les de porcelana. Les de porcelana, això és de antes de la guerra, ja. Però sí que n'hi ha gent que ho porta, perquè un mateix a mi m'ha dit una, les porta de porcelana, perquè a mi les de gel m'estropeen. Jo no, jo les pinte jo, però vull dir que... Això és molt relatiu. Jo les he portat molt de temps de gel, molt de temps. Però estropen un poc l'angula, no? Es fa dèbil... Tu pensa que, tot el que tu fiques damunt de la teua ungla, o sea, no és que te va estropear, això porta un procés en el qual tu llimes la ungla i vas posant unes capes d'un producte acrílic que ara està entrant en productes més naturals, però dins de tot lo natural que siga porta un procés químic i necessita un tipus de producte perquè s'adherisca a la ungla i tinga una durabilitat. Vull dir, la persona esta que t'ha dit que porta porcelana perquè el gel li estropea, la porcelana li estropea més, o sea, igual o més. És un altre tipus de treball. És com qui diu, no, és que jo no me faig metges perquè m'estropea el moño i me fico un superaclarant que m'estropea menys. Depèn del tipus de decoloració que tu te fiques i depèn del tinte. Vull dir, perquè la decoloració és de veres que porta el persulfà de sodi, que no porta el superaclarant, però si tu te fiques un superaclarant a 40 volums en amoníac, al final vas acabar igual. Jo me'n recordo quan estudiava, fa anys, en l'institut, una companyera que venia amb mi, ella se tintava el moño, però del mateix color que portava, eren jovenetes, 15-16 anys, 17, jo li preguntava, per què te'l tintes? I em deia, perquè me dona més brillo, i jo pensava, però... li estropearà el moño, no? Però... Depèn, perquè tu te fiques... Bueno, entonces segurament no n'hi haurien els productes que n'hi ha ara. No sé quin tipus de color se ficaria la teua amiga. No sé, era... Però igual era un semi demipermanent o que portava... Però igual no portava un oxidant molt alt, perquè tu pensa que en el moment que tu fiques un oxidant en el cabell, t'estàs obrint la cutícula i quan... el pigment que tu deposites en aquest cabell se'n va per les llavades, per l'exposició al sol. El que queda és la decoloració que t'ha fet l'oxidant. Per això se queden aquests reflejos ataronxats. És com quan totes han sigut jovenetes i totes s'han ficat en algun moment aigua oxigenada en el moño i se n'han anat a la platja per fer-se rubies. Sí, això no ho sabia jo. Jo soc rubia de fa poc, perquè sí, bueno, ja fa del 2013 per ahí, perquè sí, a poc a poc. Que jo, de hecho, que no me tocara ningún moño, que no me tocara, això va ser per una època que vaig passar mala de tal i començant a fer-me, dice que te fem unes metgetes perquè te donen més llum, més no sé què, i mira, acaba rubia i ara a mi m'agrada més i a la meva família també, però vull dir-te que no has hagut de fer locures, dices, i no ho sabia això. Sí, doncs la gent fa moltes locures. I això ho has provat, això és de veres. Què passa? No, home, si tu te fiques aigua oxigenada, què passa? Claro. Te crema el sol. Fa que te obliga la cutícula i el que fa el sol és que te arrastra els pigments naturals del cabell. En el iodo de la mar, tot és un component, al final és una reacció química. Exacte. Totes són reaccions químiques. I tornant a les ungles, hi ha uns pintaungles que són permanents. I això és, en quant estic dient de... la tendència, les de gel, les permanents. Ara està molt de moda el que tu m'estàs dient, l'esmaltado permanente, que se llama. Al final és el mateix que el gel, l'únic que el gel quan va començar era trifàsic, trifàsic vol dir que n'hi ha tres fases,
primer has de posar un primer, has de posar després una capa, tornar en el torno, una altra vegada la làmpara, i això el que fa és que, en teoria, tu ho esmaltes, ho sé que és en la làmpara, perquè és el procés que té per a que tinga una durabilitat, i després, mitjançant un líquid que tu fiques les ungles a remulla, en teoria, bota l'esmalt sense agredir-te la ungla. Però, de tota manera, tu has de llimar un poc la ungla perquè s'adherisca l'esmalt, i n'hi ha gent que té una ungla molt dèbil i, per una part, li pot anar bé perquè fa com si li endurirà la ungla, però, per una altra, si tu te ho lleves, ixa ungla l'has tinguda ahí sense respirar 10-15 dies com en un esmalt. És que, al final, per lo que me dius, d'estropear, però sí que és de veres que és molt més ràpid i més pràctic a l'hora de llevar-lo. També és cert que n'hi ha molta gent que ho ven com esmaltado permanent i després te ho llevan el torno igual. Per tant, no és un esmaltado permanent, és un gel no trifàsic, perquè ara n'hi ha uns molt més senzills, però continua sent gel. Pues, Mònica, és tot un parell, seria així hores i hores, diferents preguntes i diferents... Però ha sigut un autèntic plaer. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. Mònica, veritat que sí. Mònica, bonica, no passa res. Amparo. Mònica és la germana, Amparo. I he dit Mònica, i a mi me passa igual, me diuen Patri i Laura. Moltes gràcies, de veres. Gràcies a tu per convidar-me. Ha sigut un autèntic plaer enorme. Moltes gràcies. Bueno, nosaltres ara és moment d'anar-nos sent, ja hem acabat fins avui. Tornarem demà a la mateixa hora que sempre, així que així passaré llista per a veure si esteu ahí. Continua la programació, ens anem ara a la primera edició de l'informatiu, a les 2. Esta vesprada n'hi haurà més programes, tindrem també prop de tu una altra vegada. Recorde que tenim les entrevistes de tots els candidats o de la majoria de candidats a l'alcaldia de la província de València, que anirà tirant-se durant tot el dia en Grup Televisió València, Horta i Ribera Televisió. I esta nit, doncs, més programes també. No se pergau i estigueu atents al que diuen els candidats a l'alcaldia. A les 8 tornarem a la segona edició de l'informatiu i nosaltres tornem demà. Que siguen bons, que seguim demà. Adéu.